Sì, può sembrare un po' che la prima giornata del Scaling Run del tema gestione dei residui, tenim entre nosaltres a Joan Piguer, que comentava abans, que és el màster de gestió de residus en València, i l'hem confiat a ell perquè vinga, perquè ell és un dels que s'ha incitat, dels que s'ha animat i sobretot del que ens ha donat la seguretat per fer el canvi que nosaltres creiem necessari. I com que en última instància és gràcies a ell el que nosaltres hem decidit per el pas, pensava que era necessari que estigui entre nosaltres perquè explicava un poc en primera instància quins són els models de gestió de residus que s'estan incentivant des de la conselleria i posteriorment jo introduiré el perquè d'un canvi de gestió en els residus d'Orgo i ja m'han comentat a l'ES de cada gener sí que hi haurà una campanya específica pel que fa a la gestió de residus en Orgo, de com serà i de tots els dubtes que tingueu més en detall. Sense més, vol dir Sant Joan. Bona vesprada, gràcies, Ignasi. Bona vesprada a tots i a totes. I, com ha explicat Ignasi, jo soc Joan Piquer i soc en la qualitat del director general de Canvi Climàtic i Qualitat Ambiental de la Generalitat Valenciana. Com ha explicat Ignasi, el nostre alcalde, des de la Generalitat estem en un procés molt actiu de millora de la gestió dels residus al llarg de tota la comunitat valenciana, perquè és clar que la gestió que venia fent-se fins ara no era la més eficient possible ni la millor, i així n'ha quedat acreditat tant per part del Ministeri de Medi Ambient com de la Comissió Europea, que ens ha ficat objectius molt ambiciosos en matèria de millora de la gestió dels residus. Tant és així que suposo que sabreu que Espanya té diversos expedients sancionadors oberts en matèria d'incompliments, en matèria de gestió de residus, i per tant la Comissió Europea i també el Ministeri de Medi Ambient ens trasllada a les comunitats autònomes i als ajuntaments, als ens locals, que són els competents en la recollida de residus, i s'ha necessitat de millora. En aquest sentit, com coneixeu, la gestió dels residus comença en les cuines de les nostres cases i acaba la fase final, allò que no es pot reciclar en l'abocador, en aquest cas en el Campello, i pel mig hi ha un seguit de processos que són necessaris i que és important fer-los de la millor manera possible per tal de garantir el màxim de reciclatge possible i d'aprofitament de tots els materials que contenen els residus. El principal és la recollida, que es fa als municipis, i després també està la planta de tractament, etc. Aleshores, és important que aquesta recollida sigui el més curosa possible, el millor possible, i allò que s'ha identificat arreu de tota Europa és que una recollida selectiva porta a porta en els municipis és la millor per tal d'afavorir i de millorar i d'incrementar el reciclatge de la recollida selectiva. En aquest sentit, per exemple, arreu de tota Europa n'hi ha molts municipis, moltes ciutats que han canviat de model de sistema de recollida, han canviat el sistema tradicional de contenidors, que sigui de càrrega trasera o de càrrega lateral, han canviat a porta a porta. Per exemple, Milà ha canviat a porta a porta, per exemple, Parma ha canviat a porta a porta, estic parlant de grans capitals. Per exemple, inclús n'hi ha ciutats, Salerno, que és una ciutat de més de 100.000 habitants en l'entorn de Nàpols, ha canviat també el sistema de porta a porta, i el porta a porta, això us he comentat, grans ciutats d'Itàlia, que són un poc més paregudes a nosaltres en quant a climatologia, turisme, etc. I després també és un sistema que està molt implantat al centre i al nord d'Europa. Per tant, des del principi vam traslladar als ajuntaments i s'ha necessitat i s'ha possibilitat d'implantar sistemes de porta a porta en els nostres municipis, i Orba va ser un municipi que va rebre l'interès en el que acabava el contracte municipal de recollida que fan a través de la Mancomunitat, acabava per tal de millorar este sistema de recollida que, també Orba ha sigut un dels primers que vol implantar la seva comunitat valenciana, però tot seguit hi ha també altres ajuntaments que estan preparant-lo i estan preparant els seus contractes i modificant els contractes per a posar-lo en marxa. Hi ha municipis com Sacs, com Monòver, com Pinós, d'ací de la província d'Alacant,
que en breus mesos també posaran en marxa este nou sistema de recollida porta a porta. Que el que està basat en un sistema de proximitat, afavorir la gestió dels residus d'alguna manera en les pròpies cases, per tal d'afavorir la segregació, la separació d'origen, elimini els contenidors de la via pública, el qual pues, bueno, també és una certa avantatge en algunes tipologies de municipis, en alguns municipis, no? Que ningú vol el contenidor prop de la porta de sa casa. I també pues, fica molt clar un poc el calendari, les freqüències de recollida, i també pues, té una sèrie d'activitats paral·leles com aquestes, de conscienciació, d'informació, per tal de poder traslladar a la ciutadania pues, en determinats períodes, pues, el primer mes, el primer semestre, el primer any, els resultats positius d'aquesta recollida selectiva. Este sistema també és un sistema que està molt arrelat arrel d'altres comunitats autònomes, per exemple en Navarra o en Catalunya. En Catalunya hi ha més de 100 municipis que tenen sistema de recollida porta a porta de diferents comarques. És un sistema que està molt arrelat i que està consolidat perquè obté d'una forma molt ràpida resultats molt millors. Molt millors per al ciutadà, molt millors per al medi ambient, molt millors per a incrementar la vida útil de l'abocador de rebuig. Penseu que ara a les nostres comarques, d'ací de les Marines, enviem un 60% a l'abocador del Campello, val? I un dels motius d'aquest 60% és perquè la segregació d'origen no és suficient, la segregació d'origen no és suficientment bona. Val? Per tant, és una bona línia de treball, una línia que des de la Generalitat recolzem enèrgicament, que inclús hem tratat d'aportar el nostre granet d'arena a través d'alguns elements per tal d'afavorir aquesta posada en funcionament de la recollida selectiva, en aquells elements que hem pogut col·laborar inclús econòmicament en l'Ajuntament per tal d'implantar aquest nou sistema. I per tant, doncs, bueno, estic jo així avui amb tots vostès per tal d'acompanyar la nostra primera xerrada, i si voleu, doncs, en la de gener, si la feu en gener, la de posar la marxa del servei, etcètera, etcètera, també m'he compromet a intentar vindre i estar amb tots vosaltres per tal de poder acompanyar-vos en aquest camí el màxim possible, que estic segur que serà un camí molt positiu. Diuen que hi ha municipis en Catalunya que un dia reciclaven el 30% i al ficar aquest nou sistema de recollida, al dia següent van passar a reciclar el 70% en un dia de canvi. Val? I això doncs, bueno, és per aquestes circumstàncies que vos dic, no? L'afavorir la segregació d'origen, donar equipaments, cubells, bosses, per tal que tots puguem segregar en les nostres cases els residus i després passar a recollir-los de forma en un calendari, de forma selectiva, per tal d'arroplegar de forma separativa cada dia una fracció o dos, i que d'alguna manera aquestes fraccions ja són netes i tenen un valor econòmic molt major en el mercat i una capacitat 100% de ser reciclat. Penseu que avui dia, per exemple, una ampolla de plàstic, un plàstic o un cartró que no reciclem un dia, el motiu que siga, i va mesclat en el contenidor d'orgànic, ahí mesclat en el caldo de la brossa, val? Pues que us podeu entendre que un cartó mesclat en el caldo de la brossa pues no és igual de reciclable que un cartonet. I per tant, pues, això és un poc el principi del que se diu en la Comissió Europea el reciclatge d'alta qualitat respecte al reciclatge de baixa qualitat. Avui li enviem un WhatsApp a Ignasi i a molts altres companys que diuen que hi ha pànic en el sector del reciclatge a nivell mundial perquè Xina ha tancat la porta. Val? I avui així que un estat sencer, Oregon, un estat sencer d'Estats Units, ja no té destinació per als seus materials mal reciclats perquè Xina tanca la porta. Avui en dia, pues, una pràctica que se fa de forma un poc exagerada és portar a Àsia i a alguns països del tercer món aquells materials que per la seva baixa qualitat no poden ser reciclats en Europa, vale? Baixa qualitat perquè, com us explicava un poc de forma pedagògica, pues van mesclats en el caldo de les basures i no estan prou nets per tal de poder ser reciclats en origen. Per tant, jo crec que hem de tratar de passar d'Àsia
produir-nos el nostre propi reciclatge en les nostres pròpies comarques, poder també fer indústries noves de reciclatge en les nostres comarques. Jo crec que a Ciutat Marina hi ha una fàbrica de reciclatge de plàstic, que inclús han vingut a veure per tal d'incrementar la qualitat del plàstic reciclat, per tal que ells puguin treballar més millor, etc. etc. I per tant, doncs, bueno, donar-vos les gràcies per estar avui ací, perquè un dia ser típic de l'escola doncs no és fàcil per a ningú, i donar-vos les gràcies a tots i a totes, i dir-vos que la Generalitat està amb vosaltres, que vos acompanyem en aquest camí, que acompanyem a l'Ajuntament, i que bueno, doncs, en la siguiente xerrada també intentarem fer tot per estar amb vosaltres, i per tal de tratar de pues, que la posada en marxa siga el millor possible. No és, al final, jo no sé si així ho recordeu, però és tornar a fer el que fèiem abans que ens col·locaran els contenidors en la via pública, però d'una forma selectiva i cada dia una o dues fraccions. Per tant, normalment l'adaptació per part de la ciutadania i la resposta sol ser positiva, ja que Tinelli Temor està implantat en grans capitals d'Europa, en zones que fa calor, en zones turístiques i, com us he explicat, en molts municipis de Navarra, de Catalunya, del País Basc, de Balears també. En les Illes Balears també hi ha un municipi que té sistema de recollida porta a porta, etc. etc. Vale? Lo dic, moltíssimes gràcies a tots i a totes. Sense més, pues, li passem la paraula al nostre alcalde, que us explicarà un poc els motius de més detall d'aquest canvi. Gràcies, Joan. Jo passaré un poc a detallar en qüestió el cas d'Orma. Hem titulat la xerrada una mica general per la gestió responsable de residus, perquè a mi ens m'agrada parlar de responsabilitat més enllà del sistema, de que si és porta a porta o en contenidors tancats, en contenidors intel·ligents, més igual al final, hi ha que parlar de responsabilitat. Com ha dit Joan, avui per avui es desmarca en que el porta a porta en nuclis urbans com és d'Orba, però també en grans ciutats, és precisament un sistema de gestió responsable i el que volem caminar és cap a la responsabilitat. No és un empenya a caminar cap al porta a porta ni res semblant, és volem anar a ser un gestor responsable. En base a això, articularé la xerrada, intentaré fer-ho breu, després si teniu cap dubte podeu preguntar. Per què ho fem? Ho fem perquè hi ha un context normatiu. Com ha comentat Joan, les directives europees ens diuen que el 2030 hem de recollir un 70% de fraccions reciclables. S'està començant a parlar de prohibir, limitar l'abocament de residus reciclables. S'està començant a parlar d'incrementar els cànons d'incineració, que ja la Trinitat Valenciana està treballant en això, és a dir, portar residus a abocador ens costarà més diners encara. I s'està parlant d'estendre progressivament el que són sistemes de pagament per generació, és a dir, que es pagarà en funció de la mesura que acabem fent. Això ho està dient Europa, que hem de caminar cap ahir, però al mateix temps el pla estatal marc de residus de l'estat espanyol ens diu que el 2020 hem d'estar recollint més del 50% de fraccions reciclables. Nosaltres, per això, una idea és que el 15-20% enorme, sí. Tenim un ràtio de creixement de 35 punts en qüestió d'un any i mig. S'ha d'anar a reduir els que són residus biodegradables a l'abocador, com comentava abans en Europa. S'ha de començar a implantar la recollida de fracció orgànica municipal de manera separada i s'ha de limitar el 35% el que són les deixalles en abocador. Val? Per a banda, també, en València, el nostre pla de residus es remarca insistir en recollir separadament els bioresidus, que és la fracció orgànica. Val? Jo crec que vosaltres en Orba tenim contenedors, però no estem recollint, ara després explicaré per què. Per tant, tenia un context normatiu que ens, més que obligar-nos, és que s'incentiva a caminar cap a gestió de residus des d'una manera responsable. Per tant, nosaltres, en la nostra responsabilitat de govern, hem d'acollir-nos a aquest context normatiu que, a banda, va en la línia també nostra de govern. Hi ha un context polític que per nosaltres és fonamental, ho he dit abans. En última instància, el culpable, en el bon sentit de la paraula, és Joan. És Joan perquè nosaltres, en dos anys d'estar en el govern, i aquí hem volem anar com a 4 o 5 jornades de residus. Per tant, entenem que aquest suport de Generalitat i aquest canvi de model està. Però no està en paraules, està en fets. O sigui, la conselleria s'ha recolzat molt en aquesta campanya, en aquest nou model de gestió. I està sobretot en sensacions, en sentiments, de com estàs parlant en Joan, en València, em transmet una energia que dius, hòstia, és que si no ho faig ara, no sé quan ho podré fer. ¿Vale? Perquè ara tenim un recolzament que hem de tenir i l'espenta que ens ha donat Joan en este cas. ¿Vale?
Un altre context que hi ha és un context tècnic que avala el que precisament anem a fer. Així veieu els nivells de recollida segons el model de recollida. Vale? No sé si es veu bé, però si estem recollint vidre, paper, cartó i envasos en contenedors, arribem a demostrar l'experiència un 20% de recollida selectiva. Vale? Al final, per molt de temps que passa, per molt que insistim en aquesta gestió, no ho passen els municipis del 20%. Això són resultats que de mitjanes de tot l'estat espanyol i de durant molts anys. És a dir, costa molt superar la barrera del 20%. Si ens trobem en vidre, cartó, envasos, resta i orgànica, en contenidors podem arribar al 35%. Recordeu que l'objectiu és 50%. I si finalment a models porta a porta, sin fraccions, que és el que podem implantar o que implantarem en Orba, arribem a models del 70% mínim. És a dir, hi ha municipis de Catalunya que estan en 80-90% de fraccions reciclables. Per tant, és a dir, hem de caminar cap ahí perquè és l'únic model que avala i complir els objectius que es marca tant Europa com Espanya com la pròpia Generalitat. Val? I com he dit, que volem dar un model de gestió responsable, és el model que tècnicament hem d'acollir-nos. Hi ha, també, parlant del context tècnic, he intentat explicar-vos així a grans trets el que són les característiques de cada un dels sistemes. Contenidors són molt còmodes, són accés 7 dies a la setmana, 24 hores al dia, 365 dies a l'any. Això implica que a agost, a les 12 del migdia, pot hi haure gent tirant de basura als contenidors i gent que té els contenidors verds a casa. Per tant, la comoditat d'uns és la incomoditat dels altres. N'hi ha que entendre-ho també des d'aquest punt de la dualitat. Per a mi pot ser molt còmode anar a tirar la basura a qualsevol hora, però que va dir que el contenidor verds de casa és sempre incòmode. N'hi ha residus al carrer tot el dia, el camió mateix, així en Orba, l'experiència, el fet és que passa a les 6 del matí, a les 6 del matí comença a recollir-se la basura i a les 7 del matí hi ha gent que llança la basura. Per tant, aquesta bolsa de basura està 24 hores al dia. 24 hores al dia en contenidors soterrats, però 24 hores al dia en contenidors de plàstic, cascant el sol, imagineu com molèstia que la seguim. N'hi ha una ocupació de via pública, que són llocs que es podrien destinar bé a aparcar cotxes o bé a persones de jardí o de banys o coses semblants. I al final, en última instància, que hem parlat sempre en l'empresa que es porta l'assessorament, és que l'experiència es demostra que les zones de contenidors són punts d'abocament incontrolables. És a dir, tots conegueu somiers, teles, vàters, etcètera, al costat dels contenidors. I d'això n'hi ha fotos i n'hi ha imatges. D'altra banda, un sistema porta a porta del segle XXI, que és el que ha dit Joan. Al final farem el que hem fet tota la vida, però ho farem ben fet. Per tant, un sistema porta a porta del segle XXI vol dir que tenim accés a deixar la basura o a treure el fem sols X dies a la setmana, en funció de la fracció, que pots entendre que és molt incòmode per a aquell que vol deixar la basura en qualsevol moment del dia, però és molt còmode per a aquells que gestionen el seu fem d'una manera responsable. I el que comentava la Melissa, nosaltres en casa no suposa ningú canvi. No suposa ningú canvi perquè nosaltres ho reciclem tot i anem a treure la basura a les 10 de la nit o a les 9, és a dir, quan ja no pega el sol. Per tant, per a nosaltres és un model que ens va a favor perquè precisament ara obrim la porta i deixem fora de casa, però perquè ja actuem des d'una manera responsable. Si jo traguera el residu a les 12 del migdia, doncs segurament tindria els meus clients en el nou sistema. Els residus es poden lliurar durant unes determinades hores, és el que us comentava. Jo tinc 33 anys i m'ha cridat, acabant de sopar, i diguem-ne, mon pare o ma mare, que si vaig a la basura. Per tant, el que no entenc ara és perquè hi ha gent que m'ha acabat d'esmorzar, m'ha acabat d'anar a treure la basura, si jo, que soc una generació, entenc que jove, m'he cridat en un sistema que baixava la basura després de sopar. Per tant, això també és un sistema que es controla. No hi ha una ocupació de l'espai, els contenidors desapareixen i els residus estan totalment controlats. Vale? Entenem que ja haurem passat tot allò que passava als anys 80-90 d'anar a boca del riu o als bancals, etc. Entenem que ja n'hi ha una responsabilitat i que per tant cada us fa, diguem, responsable dels seus residus. El porta a porta parla de porta a porta del segle XXI perquè és precisament això, a veure si hores... No s'obri les fotos, però bueno... I ja pots pujar un moment. És que
És que, clar, tinc imatges enllaçades i voldria mostrar-vos-les perquè, clar, al final és molt visual. Però molts dels rumors que han aparegut i continuaran apareguent del poble són que hi haurà gats en el carrer deixant les bolses. Els residus es treuen d'aquesta manera. Aquest poble nosaltres vam visitar en Catalunya amb dos poals, igual més escapa la paraula cubell, perquè al final tant de menys de parlar de poals i cubells, en Catalunya diuen cubells aleshores. Són dos poals que hi ha en la porta d'una casa que estan tancats i estan tancats diguem com les neveres de la platja. Allò pot caure, pot passar el que siga i no s'obrin. ¿Vale? Vull dir, això parla d'un porta a porta del segle XXI. Això és un kit que es dona a les persones, és a dir, es dona un cubell blanc per treure el vidre, el paper, els envasos, el dia que toca. Es dona un poal marró amb el xicotet per treure l'orgànica i es dona un poal marró més minut encara que s'ha airejat per tal que diguem és el que ha d'estar en la cuina mentre feu el dinar o el sopar i tirar les restes d'orgànica en aquest poal. Es dona tot un seguit de bolses diguem, de fècula de feïlla o biodegradables, en el qual l'orgànica va precisament en aquestes bolses i allò que és orgànica és tot orgànica, perquè inclús les bolses són biodegradables. Val? A banda, a l'esquerra, no sé si veieu ahir, també hi ha tota una sèrie d'imatge corporativa, d'imatges per a la finestra, de calendaris, etc. I a banda, nosaltres també donarem bolses per al vidre, per als envasos i per al paper. Vull dir que qui no vull reciclar és perquè realment no vol, perquè té tota la infraestructura al seu abast per reciclar. Així veieu que no és exclusivament les cases, els bars, els comerços, també se'ls dona l'equipament perquè reciclen. Així veieu un contenedor de dos rodes per a la matèria orgànica i un de dos rodes també per al vidre. Això és un restaurant que acaba de treure la basura, treu dos poals, un d'orgànica i un d'envasos. En el fons veieu els poals en les cases. És una finca de pisos on també treu els seus poals. I això és el vídeo que ja posem en internet. Però ja veieu que en cap de lloc, i no és una cosa que està triat, vull dir, ni hi ha gats, ni hi ha bosses trencades per terra, ni hi ha res que se li sembli, perquè precisament estem parlant de models avançats del segle XXI. Hi ha també un context econòmic. Hi ha un context econòmic que marca que el que he comentat ara és directives europees incrementant cànons d'incinerització a l'abocador. És a dir, tot allò que portem a l'abocador, ara mateix a València no ho tenim, però en els propers anys hi haurà un cànon. És a dir, la taxa de basura s'incrementarà, perquè ja no pagarem només per eliminar-la, sinó que abans posaran cànons per eliminar-la. Hi ha uns costos d'eliminació, allò que pagueu en la basura no sols el que costa recollir-la, també és el que costa eliminar-la. Ens costa 51,6 euros tona eliminar-la, més 15,5 recollir-la fins a Dénia. Un total de cada tona estem pagant 67 euros aproximadament de cada tona de residus. Val? I després estan els costos de recollida. Però allò que pagueu en la taxa no és simplement el fet de poder anar a abocar els contenidors o de poder anar a que ho recullin casa a casa, sinó que hi ha altres conceptes que estan aplicats i que és necessari que entengueu. Això pel que fa a despeses, però hi ha un context econòmic també d'ingressos. En un sistema de porta a porta d'última generació hi ha una reducció de quilograms, de quilos de tones que se'n van a l'abocador, és a dir, es separa millor i per tant tot allò que resta se'n va
a l'abocador. Penseu que si estem reciclant un 20% i podem aconseguir reciclant un 80%, això vol dir que el 60% directament el podem llevar del que resta. Per tant, els canons que comentava abans, de 60-67 euros per tona que enviem a l'abocador, es veuran directament disminuïts perquè enviarem menys matèria a l'abocador. Per tant, hi ha un estalvi, però després n'hi ha retorns. N'hi ha retorns d'ecoembes, quan més reciclem, ecoembes ens pot donar ingressos, ens dona ingressos, ecovidrio també deu donar ingressos, i estarem parlant de Sant Joan, que la fracció orgànica també deurà repercutir positivament a nivell fiscal. És que no m'enllaça en el que tenia. Volia mostrar-vos, no es veu, és una notícia del diari que diu que Ecoembes premia a Pedreguer amb 34.000 euros per el seu compromís amb el medi ambient. Vol dir que totes aquelles tones de reciclatge que Pedreguer va enviar a Ecoembes, diguem, l'Ajuntament de Pedreguer a final de l'any va rebre 34.000 euros. Nosaltres això jo em vaig adonar a en Lluís, que és regidor de Berger, que està ahir, em vaig dir que no recordo la notícia, a veure que ingressàvem en Orba, i en Orba ingressàvem zero, val? Perquè la delegació de reciclatge estava delegada en l'empresa de recollida. Per tant, tot allò que són ingressos d'un sistema de recollida de basures nosaltres no ho teníem, per una sèrie de decisions que vam prendre en el seu moment. I clar, això és una va preguntant-se i va intentar canviar certs models. Si tornem a la presentació, aleshores, parlant del context polític, el culpable o l'organitzament és per la conselleria, sobretot, d'un context normatiu que s'obliga a caminar cap a ell, d'un context tècnic que avala la recollida selectiva en origen i d'un context econòmic que ens diu que si com millor separem en origen, més despeses generem i més ingressos generem, per tant, la decisió, en certa manera, estava presa o, com a mínim, n'hi havia que pensar-la. Què ens trobem en Orba? En Orba, com he comentat abans, ens trobem als anys 90, on hi ha un totú, una fracció sols, on va tot, i és un porta a porta. Vosaltres ho coneu, ho conegut jo, que acabava de sopar i baixava la basura. Sabeu que passava 3-4 dies per setmana, no passava tots els dies de la setmana, o si no recordo jo mal. Després, en la dècada dels 2000, ens venen en el sentit que incorporem en Orba contenedors de vidre, paper cartó, envasos i resta, en 4 contenedors. I a partir del 2013, ojo, cuidado, incorporen vidre, cartó, envasos i orgànica. Aquells contenedors verds de 4 rodes que tenim al carrer desapareixen i n'apareixen uns grisos en una tapa marrón que diuen orgànica. Això implica directament per a nosaltres la pitjor de situacions. La pitjor de situacions perquè la gent comença a entendre que l'orgànica és tot allò que no és ni vidre, ni paper, ni envasos. I clar, hi ha un concepte que la gent encara ara esteu dient a molts de vosaltres a un tros de plàstic i esteu dient orgànica. I el que em comentava Adès, Josep Maria, que és el company de l'empresa que ens assessora, és molt curiós, però un tros de plàstic no se'l pot menjar les gallines, per tant això no és orgànic. Però nosaltres ens trobem en la situació eixa que tenim uns contenidors de que posa orgànica i tirem tot allò que és resta. Per tant, entenc que ens trobem en la pitjor de les situacions a nivell de gestió. I després ens trobem en una altra situació bastant greu per a mi, que també he comentat, que és el tema del porta a porta de la fracció resta en hostaleria. També sabeu que tots els veïns d'Orba, que no tinguem un informe de la treballadora social, hem d'anar als contenidors a tirar la basura, perquè en canvi l'hostaleria passen a recollir-la. Això implica dues coses. Una, la primera és que la percepció d'orgànica és tot allò que resta i per tant hem de lluitar contra això, i en la campanya d'implementació insistirem molt en aquest concepte, perquè ara sí que tindrem 5 contenidors, ara sí que tindrem vidre, paper i cartó, envasos, orgànica i resta. És el primer punt, i el segon punt és que en l'hostaleria no es promou el reciclatge. És així de directe i així de greu. Això implica dos coses. Que s'incrementa els quilos que van a abocador. Vosaltres sabeu que si esteu per la nit en la finestra oberta
i este moviment com es recull la basura d'algun establiment d'hostaleria al nostre poble, si no és per voluntat de la persona que gestiona el bar o el restaurant, veureu com el camió boca i allò fa tot el seguit de ruïdos de vidre. Això sempre a bocador i simplement els quilos que Orba destina a bocador i que per tant l'Ajuntament d'Orba ha de pagar a costa de la vostra taxa. I un segon aspecte es disminueixen els retorns. I aquells que més plàstic generen, si aquells que més vidre generen, són els que no reciclen, o els que més difícil ho tenen que reciclar perquè tenen un servei a postes per ells, on estem, diguem-los, boca a boca, que nosaltres ho recollirem tot, clar, és complicat. Vale? Per tant, ens trobem, per a mi, al meu parer, en les pitjors de les situacions. En un contenidor de resta que posa orgànica i en un lloc on l'hostaleria ho té permès tot en aquest poble. Vale? Hi ha municipis que tenen contenidors, hi ha municipis que tenen gestió del porta a porta en el que és l'àmbit comercial, comercial, però ho tenen en diferents fraccions, no en allò que val tot. Vale? Per tant, partint d'una situació complicada, Joan és optimista, jo també ho soc perquè em deixo portar per ell, però també ho sé que seran els dos o tres pitjors mesos de la meva vida, almenys de la meva vida política. Però bueno, lo hecho, pecho. Per tant, al lío. Ens trobem en això, són dades reals. Vale? La comunitat 2016, la comunitat parla de Vall de la Guàrdia, paper cartró 5%, envasos 5%, vidre 11%, orgànica 0, a pesar de tindre contenidors on es diu que allò és orgànica, fraccions reciclables 20%. Fins al 50% ens queden 30 punts que pujar en 3 anys. Octubre del 2017, ja segregat, perquè ja per fi tenim dades d'Orba segregades des de la Vall de la Guàrdia, des de fa un parell de mesos que fa així, Orba 16%. Per tant, tenim un marge de 35 punts, un marge o una obligació, perquè clar, també tenim Europa, Espanya i també València que està apretant en el sentit de complir objectius. Per tant, un marge millor de 35 punts. Recordeu que l'objectiu 2020, 50%, estem al 16%. Els principals problemes de la situació d'Orba, per a mi, ja ho he comentat abans, abocaments incontrolats en contenidors, com que estem tenint problemes en les fotos no ho posaré, però vosaltres heu vist les mateixes imatges que he vist jo, hostaleria tot uno, i a banda, també ho comentava a Josep Maria Adés, 24% d'impropis en envasos. És a dir, reciclem poc i reciclem mal. Això vol dir que allò que va al contenedor groc, el 24% del que va no deuria anar. Sí. I te ho descompten de retorns, que la situació és bastant greu en aquest sentit. Continuant amb la situació d'Orba, ens trobem en això, ens trobem en una piràmide demogràfica i al final, diguem, m'haurà trobat tots els aspectes, no parlo sol de reciclatge, ens trobem en una piràmide demogràfica d'aquesta estructura, vale? Una població majorment envellida. I per altre costat, no sé si es veu bé, ens trobem en un... envellida, vale? I tenim així un estudi que jo vaig fer en el seu moment de les distàncies dels contenidors. Si fixeu, en verd són aquelles carrers o trams de carrers que queden a menys de 150 metres del contenidor, dient que els indicadors diuen que els contenidors haurien d'estar a 100 metres de les residentes,
jo he sigut una mica més tolerant i he posat 150 metres. Veu que tot sempre el poble, totes les cases que viuen allí, tenen els contenidors a més de 150 metres. Per tant, ja no sols parla de reciclar, sinó també, en certa manera, de justícia social, de justícia espacial. Una persona d'una certa edat que tinga que anar a tirar la brossa a més de 150 metres, també en un model de societat del segle XXI s'haurien de fer vore. Val? Aleshores, parlem d'això també. Parlem de reciclatge, però també parlem de comunitats o d'aspectes socials, en la porta a porta. Som que veiem vistades. Aquesta és la situació d'Orba que hem comentat. Població envellida. Orbeta i centre d'Orba amb distàncies superiors a 150 metres. Jo tinc amics que els he tantejat la situació i tal i m'han dit que les seues mares o les seues abueles no reciclen, però que sí que ho han parlat amb elles i que veurien bé un sistema que es passarà a la porta de casa encara que els obligarà a reciclar. Però el que fan persones de edat és o bé dir-los als fills que vagin a tirar la basura o bé acumular fins dissabte que van agafar el cotxe i van i tiren tota la basura de la setmana. Això són casos de si Orba del tema de distància dels contenidors. Entonces, vist tot això, vist a tots els que ens marca o que ens exigeix la política, vist la situació d'Orba, taxes de reciclatge que veig del 20%, llargues distàncies dels contenidors, problemes de civisme però poc menys incontrolats, una situació de que Ecoembes no té retorns perquè en el seu moment es va delegar sobre l'empresa de recollida i el que ja he comentat ara és que també és un factor clau, un final de contracte, vull dir, no és que estem trencant tot per fer una cosa nova, sinó que és l'oportunitat. I no recordo quan ho vaig comentar Joan, em va dir, feu-ho ara perquè estem al final de contracte i hem de canviar el contracte, per tant, incorporeu-ho ja. Per tant, es donen totes les situacions per actuar. Podíem actuar continuant igual, podíem haver renovat el contracte, o haver renovat els plecs i seguir igual. Podríem haver incluït el cinquè contenidor, que és una mesura que des de la conselleria s'està, diguem, incentivant, o podríem anar a un canvi de model total i absolut. Vale? Aleshores, millor ens sentem i decidim, en certa manera, valorar tots els aspectes i decidim anar cap a l'opció 3, vale? Que és l'alternativa, un canvi de model. Tot això vinc a dir, no ho he entès, però quan parlava de context polític, nosaltres en el nostre programa electoral ja posàvem que estudiaríem la possibilitat, ara no recordo les paraules, però d'un sistema de recollida de residus porta a porta. Això ja ho dèiem el 2015 i per tant no, tampoc estem enganyant a ningú. Val? Per tant, fem el riu Tajo, les debilitats que he comentat ara, taxes de reciclatge molt per baix que ens demanen, llargues distàncies de contenidors, abocaments incontrolats i olors. Tenim com a potencialitat un context polític que des de la Generalitat Valenciana ens avala i sobretot ens avala perquè ho percebem així, ja no són sols paraules sinó que també són fets i són sensacions. Un cert consens polític, perquè ja ho diran els altres grups, però jo he parlat amb un d'ells en certa manera, també veuen possible o necessari aquesta història. Tenim canvis d'èxit, sobretot en Catalunya, Navarra, ja també s'estan introduint Illes Balears i Mallorca. I tenim, en certa manera, una bala electoral que se lo comentava des que nosaltres el 2015 ja vam dir que miraríem de fer alguna cosa semblant al que anem a iniciar. Tenim oportunitats, tot el que són fortaleses i amenaces per a nosaltres són oportunitats i tenim l'oportunitat que dia de final de contracte. ¿Vale? I després tenim amenaces, que són els canons d'eliminació, l'obligació de reciclar el 70% del 2030 i el 50% del 2020 i cap d'elles les estem complint. Vale. Tot això ens fa plantejar-nos que la situació de la 3, l'alternativa 3 del canvi modern és la que hauríem de prendre, però clar, també hi ha els costos del servei. Això és un cas de servei en la recollida porta a porta, el cost de recollida incrementa. Llavors dic jo que sentireu molta cosa de números, jo no vull parlar de números, no, promès a mi mateix, no parlar de números fins al 31 de desembre de l'any que ve, quan tinc un període per analitzar tots els costos més tots els ingressos del sistema. Vale? Però jo ja sé que el cost de recollida és substancialment superior al que venim pagant fins ara. Però d'altre costat, tenim uns costos derivats de l'eliminació i el tractament. Tindrem menys quilos en un abocador, per tant, menys que pagar, tindrem més reciclatge,
que això són més retorns i tindrem més orgànica, que també són més retorns econòmics. Això ens planteja una disminució, entenc jo, dels costos de tractament, val? Que és el que hi ha des. Que tot això, el 31 de desembre del 2018, parlarem i veurem el balanç econòmic del servei. Però no caigueu, o diguem que no es faci demagogia barata que el servei és més car, el servei, ja us dic jo, que és més car, no us repercutís en la taxa, perquè entenem que els números estaran de sumar. Vale? De moment, l'Ajuntament té pulmó per afrontar el canvi de servei. Ho farem amb assessorament. Vale? Hi ha municipis que ho han fet perquè no cal, perquè la regidora ho ha volgut fer. Nosaltres ho fem perquè tenim estudis que ens avalen. Vale? Jo vaig parlar amb una empresa i vaig dir que volia provar de fer el porta a porta en el nucli i em van dir que no. Que s'havia d'estudiar bé i l'empresa ens proposaria el model. Per tant, tenim una empresa que ens ha fet diferents estudis i que ens ha proposat el model que anem a aplicar. El model que hem aplicat no ha sigut ni jo ni Guillem. Ens ha proposat una empresa que ha implantat diferents actuacions en Catalunya, País Basc, Navarra, Canàries, Balears. Vale? És una empresa que treballa a nivell estatal. Vale? Estem jugant en un servei bàsic i cal caminar cap a l'excel·lència. Recordeu el que va passar en l'Àvia. Val? Recordeu com es va licitar l'Àvia, recordeu com es va licitar l'Àvia, etc. Nosaltres, Esplex, s'ha fet una empresa, les ofertes les ha negociat una empresa i, diguem, els resultats de la contratació, tot i tenir només una empresa que es va presentar a la licitació, és a dir, que haurien d'haver adjudicat de manera immediata, van tindre el procés parat durant un mes perquè hi havia una empresa fent-nos un informe tècnic que el qual va implementar canvis sobre l'oferta perquè l'oferta no s'ajustava al que es demanava en Esplex. Vale? Tot allò que va passar en l'àudio no vull que repetisca i, per tant, hem de caminar en el millor assessorament tècnic possible. I hem caminat en aquest sentit. I hem caminat en suport institucional. Vale? Generalitat Valenciana, però sobretot insistís en la foto de Joan, perquè Joan el teu dona parles amb ell i dius, hòstia, hem d'anar sí o sí. Vale? Tot això, la decisió està presa, doncs presenta ara un poble que serà la imatge de campanya. I la imatge de campanya, diguem, perquè tot això necessita també de molta participació vostra, de que s'ho feu vosaltres, la imatge de campanya, que es començarà a veure per ahir, és precisament aquesta. Vale? Orba recicla des de casa, amb els dos poals i la imatge que diu que era una espècie de porta, per tal de fer referència al porta a porta. Això és un disseny que s'ha fet l'empresa i que, en certa manera, s'haureu d'acostumar a la imatge. Vale? Orba recicla des de casa en les diferents fraccions. Orba recicla des de casa les 5 fraccions. No val allò d'anar al contenidor i invocar que es vingui en gana i conforme es vingui en gana. No. Reciclarem, ho farem bé i ho farem conforme mana. Tot això s'explicarà, com he dit abans, en gener. Vale? Jo estic intentant explicar el per què i el cap a on, però el com s'explicarà en gener. Vale? Orba recicla des de casa vol dir el que he dit abans, que no fem i no fem nosaltres el que volem, sinó que hi ha una empresa que ens assessora i ens diu nucli urbà d'Orba, Orbeta, Palmèria i La Folla poden anar a porta a porta. Vale? Dues organitzacions modernes, sense massa pendents, i el nucli urbà d'Orba i Orbeta. Però, ojo, cuidado, que teniu La Plana, teniu l'Aspe, teniu el Capçó i teniu Porta d'Orba, que són organitzacions dels anys 60-70, amb fortes pendents i tals, i ahir no aneu a instaurar un sistema de porta a porta perquè no funcionarà. Aleshores, és necessari es van anar a estancades en control d'usuari. És a dir, hi haurà contenidors, però hi haurà contenidors només per a aquests veïns. Ells tindran una targeta, una aplicació mòbil, que aniran, la posaran i la porta al contenidor s'obrirà. No podran anar qualsevol a llançar els residus allí. La zona 1 la vegueu, al final es tracta de deixar el poal de basura en la porta de casa. El que he dit Joan, és fer-ho com tota la vida, però fer-ho ben fet. Fer-ho als temps que corren. En un calendari que es presentarà en gener. I la zona 2, les àrees tancades, són el que veu així darrere, que al final són unes zones tancades de veritat, no en un panel davant mateix conforme passa allí en la Palmèria, que hi ha un panel i els contenidors estan darrere i al final acaba entrant de tot allà, sinó que tancades de veritat, en porta, en clau, i només accessible per als usuaris d'aquestes organitzacions i en determinats casos per a bars o famílies que ho necessiten, però realment d'una manera justificada. Val a dir que tot el model este
porta implementat o porta associat una persona contractada per l'empresa que està recollida, que tindrà la seva oficina i que us ajudarà a tots a que puguem caminar conjuntament i de la millor manera possible. Va ser un tècnic ambiental que gestionarà tot això. Material per treure els residus, tindreu dos guants marrons, tindreu bolses i tindreu un guant blanc que servirà per a treure el carrer tota la resta de fraccions. Vale? I per als grans productors, per als comerços, per als bars, tindran aquests 5 contenedors. No tindran un contenedor on vaig a tot, sinó que tindran els mateixos contenedors que haurien de tindre per separar de manera adequada. I ho farem un pas més, ho farem amb tecnologia bona. Vale? Vol dir que els contenedors que tragueu en casa tindran instaurant un xip. O sigui, un xip que passarà, costarà la lectura, tot això en vistes a que de cara a uns anys anem a implantar un sistema de pagament per generació que ho ve premi el primer recicle. Això també, hi ha diferents models i haurem de veure quin és el que s'ajusta a Orma. Vale? Això vol dir, cal dir res, que em sap greu dir així, però vos tindrem controlats. Vale? Aquell que recicla bé mateixa, l'orgànica, però que vegem que no estigui traient el vidre o els plàstics, el duel ambiental anirà a preguntar-li què passa amb això, perquè hi haurà sospites que s'estigui fent mal o que s'estigui fent altres municipis o en abocaments incontrolats, etc. Vale? Però sobretot no es porta per controlar, sinó que es porta per implementar de cara a un futur un pagament per generació. I es farà també el sistema porta, diguem, associat una espècie de comòbil, vale? Que jo també, molts de vosaltres, ho heu demanat, on tirar els tubos fluorescents, on tirar els electrodomèstics, on tirar els CDs i tal, això també ho porta associat el sistema de recollida. Vale? Per últim, el recolzament institucional, que he dit sempre, Generalitat Valenciana ens dona vora 1.000 quals de 20 litros, ens dona vora 1.000 quals blancs, ens dona tots els xips que porta associat a això i per tant tenia un compromís ferm, de la Generalitat de recolzar-nos. Si això fos una locura, segurament no tindríem aquest suport, però com que és una cosa bastant seriosa, tenim el suport institucional. Vale? Ecovitre també ens dona material i Ecoembes també ens dona material. Vale? I per últim, a mi m'agrada dir, encara que sé que patiré i patiré molt, que anirà bé per higiene, perquè els carrers estaran més nets, encara que la basura és vora buit, això és una cosa que m'he tingut en compte, no m'agraden res, però i si anem als contenidors els cubells, els quals per la nit i per matí ja no estaran. Ara tenim contenidors i tenim olors 24 hores al dia. Anirà bé perquè és més còmode, perquè haureu d'obrir la porta i deixar el qual, no haureu de fer 150 metres per tirar la basura. Anirà bé perquè és més sostenible per complir els objectius. Anirà bé perquè hi ha una implicació del govern tan nostre com des de Rosselleria i anirà bé perquè estem ben acompanyats. No ho estem fent nosaltres perquè sí, tenim una empresa que s'assessora i que es para en cada moment necessari. Val? I anirà bé sobretot perquè, tot i que som el primer municipi que ho farà en el País Valencià, ja s'està fent en altres comunitats autònomes. És a dir, el que nosaltres anem a fer el 2018 en Orba, Catalunya porta fent-ho des del 2000 i poc, és a dir, es creuen 15 anys de rentatge. I anirà bé, com ha comentat Joan, perquè també hi ha molts municipis que es miren, és a dir, la conselleria no pot deixar-nos caure perquè, clar, som el primer municipi i de la nostra en van molts, vale? Si m'ho permeteu, una afirmació de Joan, que és el cap de Julià, que és la persona que està per dalt de Joan, diu per a nosaltres, el treball d'Orba, orientar cap a un model i una gestió d'excel·lència en la recollida de residus sòlids urbans, cal posar-lo en valor sense cap mena de dubte. Orba i Sacs són dos casos exemplars que segur tindran moltes rèpliques quan es coneguin els primers resultats. Vale? Això ho està dient la persona que està per baix del conseller, és a dir, la màxima autoritat en residus de la Generalitat Valenciana. I per últim, després què? El que venia comentant. Després, si de certa manera, si tot funciona com hauria de funcionar, anirem a un pagament per generació. És a dir, que el primer recicle l'ICB pague menys, o bé altres sistemes, però en certa manera que allò del xip no és per a controlar-lo, sinó és per a 5 parell d'anys, quan ho fem bé, que tingueu les vostres recompenses. Val?
Bé, sense més, moltes gràcies, molta implicació i ara sí posarem ordre en el mapa de la gestió de residus responsables. Si voleu comentar alguna cosa, fer alguna pregunta. Jo simplement volia aportar la meva experiència perquè, com tots sabeu, jo visc mig any a Mallorca i des de fa 10 anys visc a un poble de 7.500 habitants i quan vaig arribar em van donar un calendari de l'Ajuntament de recollida en el que em diu dilluns fem de domèstic, el dimarts envasos, el dimecres fem, el dijous paper i el dissabte pel matí vidre. Em van donar un cubell verd en tapa, però el que és el vidre, el que més hi ha en bolsa, però això ja és cosa de gust de cadascú. Jo agarro sacs d'estos del pienso i si és paper l'omple de paper i si és de plàstic posa el desembarco. I jo de què ve aquesta experiència que fem així? I aquella d'allà tinc que dir-vos que és molt més còmode, molt més pràctic, molt més higiènic i més de tot. Vull dir, jo que estic vivint d'aquesta experiència, doncs tinc que dir que si diuen bulos per així, és trist, però és perquè la gent no ve a informar-se i a escoltar. I després tots són xerrades al bar. No, hi ha que escoltar el que diuen. Jo puc aportar aquesta experiència, i aquesta experiència és fantàstica. O sigui que... I a més el calendari t'ho posen colors, perquè no t'enganyes, i a partir de les 9 de la nit has de treure el fem. Antes no, perquè és una molèstia per als altres veïnats. I problemes no, jo no n'he vist cap. Jo fa 10 anys que estic a Mallorca fent això. Ho diu perquè si vos servix, i podeu dir-ho per ahir. Moltes gràcies. Jo volia dir també que aquest nou sistema és important també. Bueno, sabeu que cada àrea geogràfica, cada consorci té una planta i un abocador. I encara que l'abocador no està en el nostre municipi, els abocadors no tenen una vida infinita. Els abocadors s'esgoten. S'esgoten i hauré de buscar un altre lloc per col·locar un altre abocador. I això, tots vos imagineu que és problemàtic. Hem pogut tenir un abocador al seu poble. Aleshores, aquest sistema d'incrementar exponencialment la recollida selectiva en els nostres municipis, en el vostre municipi en plena instància, és també una expectativa, una necessitat d'incrementar la vida útil dels abocadors, que si una cosa estava dissenyada perquè durarà 20 anys, un espai geogràfic, doncs que si pot durar 32 o 34 o 40 anys, millor que si té que durar només 20 anys. Aleshores, hem explicat que ara la mitjana de l'abocador és un 60%, i Ignasi vos ha dit que automàticament d'un dia per un altre passareu d'un 60 o d'un 70, que estireu a l'abocador, a la regla inversa, a un 20 o un 30%, i tota la resta serà regla selectiva. Per tant, crec que és una cosa que mereix la pena. La pura veritat és que el projecte em pareix perfecte, però encara jo estic acostumada a separar tot, tinc 7 o 8 contenidors a ma casa, però n'hi ha coses que no sé què fer. Puc nomenar les coses que no sé què fer? Sí, anem a intentar resoldre. Restos de pintura i restos químics. Restos d'escombros, no una reforma de casa en què pots cridar un contenedor, sinó escau una mureta i... El plàstic duro, per exemple, el plàstic de joguets, diuen que no pots tirar-ho a l'envasi, que a on tinc que anar, entonces? Una màquina elèctrica trencada. Sempre ho va. L'altre dia, un gatet mort. És orgànic? Jo també faig una diferència entre restos del menjar i
quan talle, per exemple, lletuga o algo, si per a fer compost, al Orbeta tenim tres pols per a fer compost, que és compost per al jardí, que no és el mateix que restos d'un mitjà. On hi quedaran a les altres coses? Bueno, a veure si no m'oblida de dir. Bueno, ha comentat vostè una sèrie de residus que, evidentment, com ha comentat vostè, són d'origen en els nostres domicilis, però que no són ni envasos, ni vidre, ni cartró, ni orgànica, ni resta. Aleshores, el Consorci de Residus, que és l'ens que gestiona la planta i l'abocador, també té l'obligació de posar en marxa una xarxa d'ecoparcs. Un ecoparc, en el cas d'Orba, tenim parlat que d'entrada, un poc de forma addicional a l'ecoparc este mòbil que ha explicat Ignasi en la foto, es posarà en funcionament i que de forma itinerant, perquè és un ecoparc mòbil, té capacitat de segregar més de 40 tipologies de residus. I entre aquestes tipologies de residus estan els quadres de pintura, els residus d'aparells elèctrics i electrònics, com vostè ha comentat, està també els tèxtils, per exemple, que no ho ha comentat vostè, però també la roba. Està també el plàstic dur, els joguets i altres tipus de plàstics. I també quantitats domiciliàries de residus de construcció i de col·lecció. En això crec que donem resposta a la part més important del que vostè ha comentat. Respecte al tema del compostatge comunitari, perquè és un tema interessant, dir-li que la Generalitat també ha comprat 130 aparells composteres i si l'Ajuntament d'Orba ne vol alguna, doncs me les podem anar i així també podem incentivar que les urbanitzacions, en els disseminats, es puguin treballar la part de compostatge comunitari, compostatge domèstic, de restes de gespa, algunes restes d'aliments que són, el que se diu, ràpidament biodegradables, ràpidament compostables i que poden treballar-se junt amb la gespa, amb les restes verdes, fàcilment compostables, no llenyoses, que no són llenyoses, són fibroses. I respecte als animals morts, això és una competència municipal que alguns ajuntaments s'executen per pròpia, altres a través de la mancomunitat, jo exactament no sé així com està organitzat, jo sé que alguns reters de policia local tenen unes, quan arrobleguen un animal mort, tenen unes neveres, després ho envien a uns incineradors per a destruir-lo, i no sé si la comarca o el municipi com està això, ja és el servei. Doncs veig que tindrem que parlar-lo també, amb el Pòrtec d'Eurex, per a poder... Jo sé que en Villena n'hi ha un, en Villena n'hi ha un, en la Bruixa de la Canya en diversos, en Alda n'hi ha un altre, n'hi ha diverses instal·lacions, i el que sí que és que alguns retents de policia local tenen aquest tipus d'infraestructura per part de recollir-los i portar-los a destruir. El resto, miraré quin és el més proper d'Orba i li ho diré a l'Ajuntament. I crec que no m'ho havia vingut. Sí, sí, era la llista. Després també, en l'ecopar aquest que li comente, també residus perillosos d'origen domèstic, oli vegetal, oli mineral, en fi, hi ha més de 40 tipologies de residus que es poden segregar en aquest tipus d'equipament, en forma un poquet addicional a la recollida tradicional que pugui tenir l'Ajuntament de mobles, o aquest sistema que ficarà durant el primer any a l'Ajuntament, aquest ecopar mòbil xicotet, per tal de facilitar-los la recollida selectiva d'algunes fraccions més grans domiciliades. La pura i dura veritat és que a Orbeta la gent deixa al costat dels contenidors productes, mobles, coses que es pot reutilitzar i així no funciona. Altres persones passen i diuen, bueno, un jersei bonico, una cadira que m'agrada, ja automàticament vas. La reutilització està bé, està antes que el reciclatge, per tant això és correcte. El tema de comarques és una cosa que si molt ens utilitzem, la necessitat de comarques, i tant nosaltres ens vam fa molt de temps que venim parlant, i jo sé que hi ha gent que demana un ecoparc i que va a un ecoparc, etcètera, etcètera, però igual que dic que tots els pobles no
poden tindre un camp de futbol, no tots els pobles poden tindre un ecoparc. Per tant, nosaltres fa molt de temps que parlem amb Joan i la fórmula perquè tots els pobles tinguin un ecoparc és precisament un ecoparc mòbil. És molt atent, està demanant que l'Ajuntament obri un ecoparc, etc. No es pot, però tota una sèrie de qüestions administratives i per altra de recursos de personal. Per tant, jo ja sé que la solució venia per part de la Generalitat, aleshores temps al temps, perquè diríem este primer és per el que hem presentat ara fa uns minuts, és per guanyar temps, però la solució la plantejarà la Generalitat perquè n'hi ha un consorciat. Sí, ara ho estan parlant, està previst que ja de cara al 2018 es posi en funcionament. Això és el que comentava, és que realment tenim la situació des de l'Ajuntament que hi ha un compromís ferm de la Conselleria pel que fa a la gestió de residus. És que me venen coses al cap, per Ignasi, De fet, el tema dels ecoparcs, per exemple, la Generalitat hem invertit 1.200.000 euros en comprar ecoparcs mòbils per a totes les comarques, per a que tots els consorcis tinguin un servei d'ecoparc mòbil d'aquestes característiques, de gran capacitat de segregació, i també hem volcat uns fons europeus, que són per executar d'ací al 2022, per a adquisició de més ecoparcs mòbils i informatització, també patint dels controlats, informatització d'ecoparcs, per tal que la gent que faci l'ús de l'ecoparc pugui tindre descomptes econòmics per haver reciclat a través dels ecoparcs. I també saber les freqüències d'ús en cada urbanització, en cada vivenda, saber qui fa més residus d'una tipologia, per tal de poder aplicar aquests descomptes econòmics aquells que reciclen a través dels ecoparcs. Perquè és com el dels envasos, un residu ben gestionat a través d'un ecoparc deixa de ser quilos que van al contenidor de brossa normal, per tant deixa de ser obligació de pagament en la bàscula de la planta, són estalvis per aquest costat, però és que damunt, per el fet d'haver-lo gestionat separativament a través de l'ecoparc, té més valor econòmic i per tant té també ingressos. Deixa de ser un gasto i passa a ser un ingrés. Està comprovat ja en algunes àrees geogràfiques del País Valencià, de la Comunitat Valenciana i també de Catalunya i també d'Europa, que el tema dels ecoparcs mòbils, que també genera proximitat, és molt interessant i afavoreix molt la recollida selectiva en origen i per tant en aquesta línia també per fer una idea, la línia de fons europeus en tota la Comunitat Valenciana són 20 milions d'euros per tal de aquesta línia que us explicava de ecoparcs mòbils i d'informatització i automatització de ecoparcs en tota la Comunitat Valenciana de nord a sud. El tema que s'havia oblidat dir que en tots els pobles hi ha allà el que diuen un punt verd. El punt verd aprofita per portar això, tèxtil, fustes, plàstics durs, olis, tot. Però, a més, si a una persona de casa, en un moment determinat, el cubell que té està arrebossat perquè ha tingut convidats o perquè ha tingut una festa extra, doncs pot agafar la bolsa, anar al punt verd i deixar-la i continuar amb tot. Això són, comentat Joan, són les nostres àrees tancades. Si en un moment donat hi ha una festa, el que sigui, o un sopar, o sempre que estigui ben justificat, una àrea tancada no és una eixida d'emergència per a algú que no vol participar del sistema. Una àrea tancada és un lloc que justificadament es pot utilitzar per a aquelles persones que tenen port de porta. Si jo tinc, per exemple, una festa en casa, una àrea de 40 persones, puc parlar amb l'educador ambiental, tindré una certa manera una cita i que quan vaig a tirar la brossa, que se m'ho donarà utilització per anar a tirar-la de manera puntual a aquest lloc. Pel que fa al tema dels olis, dels líquids i tot aquest tema? L'ecoparc. Sí, oli vegetal, oli vegetal serà l'ecoparc mòbil i oli mineral serà potser oli mineral també. Ahir ja veurem, no ho sé, però oli vegetal, oli mineral, tubos fluorescents, bombetes, piles botó, piles no botó, tèxtils, cartó voluminós, plàstic dur, residus de construcció i demolició, mobles, colxons, pneumàtics de procedència domiciliària, bateries de procedència domiciliària i un seguit de tipologies de residus fins a 40 tipologies de segregacions, quants de pintura,
aconseguit voluminosos, principis d'aparells elèctrics i electrònics, grans, mitjanes, xicotets, línia blanca, línia marrón, colxons, etc. Té capacitat de segregació de més de 40 tipus de terres. Això el Consorci ja ho va comprar, des d'aquesta línia de 1.200.000 euros de tota la comunitat valenciana, ja l'ha comprat, ara està justificant la despesa de la Generalitat perquè ho paguem, i bueno, ara el Consorci pues, el ficarà en marxa pues, en gener, febrer, tractarem de ficar el pressupost del Consorci per a ficar-lo en marxa i que aquells ajuntaments que fiquen en primera freqüència pues, que puguen sol·licitar-la i tindre aquests serveis de popular mòbil o de complementar un altre servei que pues, un ajuntament gran, per exemple, va complementar-lo en un ecopar fixe que pugui tindre. ¿Vale? L'ecopar mòbil també és com el porta a porta, te dona l'avantatge de la proximitat. ¿Vale? I l'ecopar mòbil pot anar a l'organització A, a l'organització B, a l'organització C, a la pedania A, a la pedania B. ¿Vale? No és com l'ecopar fixe que tens que anar quasi segur en el cotxe a posta. ¿Vale? L'ecopar mòbil té sentit i l'avantatge de la proximitat. L'Ecopar Mòbil és un descobriment de la Mancomunitat de la Plana, jo ho vaig descobrir la Mancomunitat de la Plana en Catalunya, i diguem que nosaltres pues, ho hem extrapolat a la seva potència i ara, no sé, pues, jo crec que ja n'hi ha 60 que estan treballant i anem a veure si en poc de temps arribem a quasi 100. Jo també volia comentar que aquestes xarxes són importants, són interessants, però molta gent o no pot vindre o no vol vindre. Referit a l'Ajuntament d'Orba, si m'adreça l'alcalde, seria molt interessant, per les preguntes que acaben d'escoltar així, que fa les persones, que enviaren fotos, algun tipus de follet o explicatiu, inclús en diversos idiomes, perquè a Orba hi ha gent de molts països, i que arribara a totes les cases del poble. Perquè dic, molta gent, alguns han vingut així, però moltíssima gent no ha vingut. Després suposo jo que si s'ha gravat es menjarà, però per a evitar aquestes coses. Si tens el follet en casa, sempre pots tirar-me d'ell per a veure este producte on va, este producte on no va. En fi, això jo penso que facilitaria també i ajudaria molt bé a que la gent sabera i sensibilitzar per col·laborar amb aquest tipus de gestió de les institucions urbanes. Sí, és el que comentaves. En gener vindrà una campanya d'explicació del model i d'implementació del model. Nosaltres, en certa manera, ja ho ha dit, no fem gairebé ningú canvi de la gestió de residus des del que venia fent-se fins ara. I en certa manera, escableix, perquè sí que n'han fet. Tenen canviat les papeles del poble, hem intentat posar l'ordre allà on no hi havia, però no vull homenatjar tampoc massa el personal. Vale? Aleshores estem respectant tots els temps perquè no, cada pas realment tingui un impacte positiu. És el que he comentat adès, no val llevar els contenidors, perds i posar llums d'orgànica que realment no són orgànica, perquè aquesta oportunitat es perd. Per tant, nosaltres amb això som molt cuidadosos i fem les accions com pensem que és millor de fer-les. Per tant, en gener, que es comença en febrer, que està previst que es comença el canvi, ja va tot bé. L'Ecopar Mòbil és el xicotet, està l'empresa ja el té comprat i tot, però tampoc volem treure del carrer ja pel fet que quan vaig a tot d'una i no crear massa distorsions en el calendari de la gent. Per tant, les campanyes vindran, el vídeo es penjarà i també l'educador ambiental comença a treballar en gener ja per preparar tota la campanya i després què volia dir a ells? No, sí, sí, els puals que vostè repartisquen, teniu que anar a un punt d'informació municipal, és a dir, tindreu que anar a posar-les a recollir-lo, per tant, ahir també vostè anar a tot el tema d'imants, de campanya, de quan us arriba, tindreu la sensació de que vos arriba tot d'hora perquè realment teniu un canvi. No perquè tenia un xicotet abans que al mateix temps és un impàs, sinó que es canvia el model i es canvia tot d'hora perquè pensem mentida, això és el que volia dir, perquè com he dit adés, estem acompanyats des d'un assessorament tècnic. Segurament si les decisions no són meves i de Guillem pues, vam treure uns folletos pues, fa dos o tres mesos, vam treure els descriptics, vam treure com vam canviar totes les papeles del poble i ja vam poder una campanya
del que comentes tu, però no, com que estem ben assessorats, entenc jo, també l'empresa que s'assessora tècnicament es marca els temps per a que jo realment que es fa tingui un impacte potent i el que ha de tenir el municipi. I una altra cosa que pensava, si també era la possibilitat de, durant un període de temps prudencial, instaurar una línia telefònica 900 per a les persones que tinguin algun dubte, tinc aquest problema o tinc aquest altre problema i que si poguera comunicar de paraules de mi manera. Hi haurà, penseu, la mateixa oficina que t'acciona, que quan hi ha problemes, tinc un problema de centàvia i tal, hi ha una oficina d'un tècnic ambiental que serà de la gestió de residus d'Olva. Hi haurà un departament o una oficina destinada únic exclusivament a la gestió de residus. El canvi té de ser tan dràstic que el canvi és dràstic, vull dir, i és el que vinc dir, doncs... Ens costarà acostumbrar-nos i necessitarem ajuda per a que ens facilite l'entendre aquest nou sistema de recollida de residus. Jo ho he assumit i ho tinc amb una cosa natural, seran dos, quatre, sis mesos molt complicats per a mi, però el que queda clar després de la xerrada aquesta és que no hi haurà ninguna excusa per participar del sistema. Tindreu el material, tindreu els follets, tindreu la informació, tindreu un control ambiental, tindreu un ecoparc, el que no vulgui participar serà que no vol, no per res més. I jo ja dic que a mi no suposa res el canvi aquest, al contrari, em beneficia perquè jo ja faig un comportament, insistís que és responsable, no de porta a porta, però aquell que no tinga l'actitud que tinc jo, no li deu suposar res perquè estarà tot a l'abast de tot. Pot ser que n'hi hagi algun tipus de problema en el tema d'horaris i tal, però bueno, n'hi ha una persona que solventarà els dubtes. Sí, totes les persones no tenen la mateixa sensibilitat. Jo em refereix que n'hi ha que ajudar aquestes persones que ja costa més d'entendre aquesta actitud. Hi ha una empresa que es farà la campanya de conscienciació, d'implementació, n'hi ha un tècnic ambiental, etcètera. I inclús anar al col·legi. Sí. Una pregunta més? Mira, aquí ho diré. El vidre i el cristal és el mateix? No. El recicle és el mateix pot? No. És que està ara... El cristal, per exemple, de les finestres, i se va a ecopar, no va al contenidor. I, per exemple, el dels cendrets, i se també va a ecopar, no va al contenidor. Això és un detall important. Al final el que va al contenidor són els envasos de vidre, normalment un 80% han contingut begudes o han contingut conserves o han contingut algun tipus d'aliment. Les bombetes no van al contenidor, el cristal no va al contenidor, la porcellana no va al contenidor. Això, Ecovidre ho considera com a impropi, és una part d'aquest percentatge d'impropis que avui estan en els contenidors de reciclatge i això ho descompta del que li paga als ajuntaments. O sigui, si fem aquesta segregació malament, és perjudicial econòmicament per a l'Ajuntament. Aleshores, això a l'Ecoparc. Això té que anar a l'Ecoparc i si no, a la fracció de resta. Vull aguantar-li, Eduard, més que donar-nos informació, perquè m'ho ha dit també d'altra part, perquè jo ara des que n'hem parlat i retroalimentar-nos, seran les persones que es dedicaran al servei. És a dir, el canvi és tan gran que la persona que es dedica a recollir la basura és la primera que rebrà una formació específica. És a dir, i clar, aquell que vulgui fer rampes i tal, serà més difícil en aquest sentit, aquell que ho faig amb mal, no se castigarà en un principi, sinó que s'informarà mateix. Està previst que aquell que toca treure plàstic, per dir-ho d'alguna manera, i en la mateixa bossa treure plàstic, vidre i alguna cosa més, que no hi se recull la basura, li se deixa una enganxina, una pegatina, en la qual se diu que no té res recollir la basura per aquest motiu, i li se dona un número de telèfon, i el sant demà, quan tot això està informatitzat, directament recull la basura, el que està recollint el residu, li passa el lector de xip, li posa la incidència, no recull la basura perquè ha mesclat orgànica i plàstic, i això directament s'actualitza en el software que pot incorporar el sistema. El sant demà, el matí, quan entra l'educador ambiental a treballar, el que ha de fer és veure tota la llista d'incidències i veurà que el DI tal, el que
carrer tal, no tal, no hi s'ha recollit la basura, per això aleshores directament, com hi ha una base de dades, si està completa, l'educador ambiental li cridarà i li dirà quan puc passar a fer una visita. O si ho poso rentar per telèfon, i és que és molt bèstia en el sentit positiu. Vull dir, passarà això, no té ser recollir la basura, però no té ser recollir la basura i et dirà, ja t'apanyaràs. No, no, no té ser recollir la basura i el sant demà, a les 8 del matí una persona començarà totes les gestions, però el dia següent té ser recollir la basura si ho fas bé. A mi això el tenia, el meu últim poc assumit, era que la persona que està treballant és empresa, és la primera que té de tindre clar com s'ha de fer les coses, perquè en algun moment la persona, el veí el dirigirà a la persona i si té algun dubte li dirà, per favor, vostè em pot explicar això o l'altre. I sempre, sempre des del punt de vista, en principi, sempre des del punt de vista d'intentar convèncer-lo, no intentar de dir, pues el penalitzaré o tal, sempre intentant. No, però jo diria, positiu. Quan una persona ho fa mal, directament des d'Espanya hi ha una sèrie de mecanismes perquè aquesta persona ho faci bé, no per a castigar-la, sinó per a que aquesta persona acabi fent-ho bé i més enllà de totes les campanyes, que al final és la voluntat o no de la persona de llegir-les o no, tindrà visites i tindrà cridats de telèfon perquè l'Ajuntament o l'empresa directament es posa en contacte amb la persona que ho ha fet mal, perquè per tot aquest motiu. La veritat és que la informació funciona d'aquesta manera molt directa. Almenys durant la primera etapa. No, durant tot el contracte, durant 3-4 anys serà així. Una pregunta més. Val, doncs per allà no t'hi voleu aplicar, si voleu, separeu i esponeu, i ja està. Vale? Molt bé. Vinga. Gràcies.